A la segona divisió B van caient els equips que es presenten diumenge rere diumenge al Narcís Sala amb l'objectiu de trencar la imbatibilitat d'un Sant Andreu que sembla indestructible. L'últim, el Badalona de Toni Llaveria, que només ha guanyat un partit des del canvi de tècnic i que torna a tenir el descens massa a prop. Lluís Cervelló comenta el resum del partit. Abans del partit, abraçades entre els uns i els altres, però tan bon punt l'àrbitre va xiular a l'inici. Els únics que van tenir motius per abraçar-se van ser els jugadors del Sant Andreu. Aquesta falta magistral d'Héctor Bueno significava l'1-0, tot just al minut 4. I només 6 minuts després seria Adai qui aprofitaria la passivitat de la defensa escapulada per marcar el segon. Compte perquè el Badalona ja és a només 3 punts de la zona de descens. El primer objectiu era un, ara és un altre molt diferent, sobretot per demostrar la legalitat d'un vestidor. És a dir, un club, una empresa modèlica, els treballadors han de ser modèlics i nosaltres en aquest aspecte estem en deute. Toni Llaveria va intentar reaccionar abans de la mitja hora de joc. Ja havia fet entrar Diego Torres, però les coses no van canviar gaire, almenys a la primera part. Mallorca va fer un hat-trick la jornada anterior, aquest cop es va quedar sense marcar. Adai, el millor del partit segons el seu entrenador, va estar a punt de fer el gol de la jornada. I encara arribarien més ocasions, aquesta amb el cap de Miguélez. El Badalona no va inquietar Morales fins a la segona part. Òscar Ramírez ho va provar des d'aquí. Però quan el Badalona volia tornar a entrar al partit, l'àrbitre va veure aquesta mà d'Albert Càmara i va assenyalar el punt de penal perquè Pere Tarradellas fes el tercer i el Sant Andreu comencés a pensejar en el pròxim rival, el Barça Atlètic. Gracias a Dios llegamos en una buena situación y hombre, partido importante porque bueno, ahora nos vienen 2 partidos que son los inmediatos perseguidores, ¿no? Y bueno, y es un partido muy interesante, ¿no? Al miniestadi no hi podrà jugar l'Uso, que va veure la segona targeta groga quan encara faltava mitja hora de joc pel final. Aquest cop Òscar Ramírez va afinar la punteria, però el Sant Andreu no va haver de patir gaire.